Club 21, el club de les ments inquietes. Direcció i presentació, David Escamilla. Sots direcció, Gerard Cadavall. Tots els diumenges, de 9 a 10 de la nit, a Ràdio 4. Una empresa molt important del país, Numintec, una empresa de telecomunicacions especialitzada en cloud computing, especialitzada també en serveis d'intel·ligència de negoci, cada setmana està a prop nostra una empresa en evolució constant, en expansió constant. Són d'aquí, però s'estan obrint als mercats europeus i internacionals. Ells cada setmana, a través d'una dona que tenim a prop, la Clara Bassols, Departament de Comunicació de Nomintec, cada setmana ens porten una novetat, ens porten una idea, una perspectiva de què vol dir la tecnologia aplicada a l'empresa, les noves solucions, idees que ens faran la vida més fàcil i segurament ens faran a les empreses, els, els aportaran solucions més productives, més eficàcies, hi ha més, més, uh, més avantatges, en definitiva. Uh, Clara Bassols, bon vespre, benvinguda. Bon vespre, David. Escolta, avui ens parlaràs, cada setmana ens portes temes realment interessants, eh? inspiradors i interessants, i sempre ens dieu des de Nomintec allò de dir, escolta, això encara no ha arribat, però està a punt d'arribar, però quan arribi Nomintec, ei, ja ho tenim aquí i quan vulgueu. Però avui ens parlaràs d'una cosa que podíem anomenar, o que molta gent està anomenant, l'invent del mil·lenni. L'invent del mil·lenni. <laughs> que són les impressores 3D. Mm. També que es, es sabeu que de... ho fan tot. Sí, sí, jo, no ja no caldrà que vingui a fer ràdio, perquè vindrà una impressora, va, <laughs> vindrà una impressora un, un i farà, farà un Club 21. Escolta, millor que jo, vaja, mil vegades millor. Clara, sí, sí. explica'ns allò. Què són aquestes impressores? Jo què significa... M ho Signifiquen... M'ho han explicat 173 vegades. M'ho han explicat 173 vegades. No ho entenc. És a dir, no entenc com pot fer una botifarra amb seques una impressora 3D. No ho entenc. Doncs uh, bé, intentarem, intentarem explicar una mica el per què es fan aquestes botifarres. Sí. Bé, fan des de botifarres fins a cases, fins a... Hi ha una empresa nord-americana també que fa uh, components teixits a petita escala. Fa fetge, pulmó, venes, pell... És... Em comença Però... a fer por, a part de no entendre-ho, em comença a fer por. També parlem de, de, de guixos, de, carmes, de cames ortopèdiques, i el més habitual... De fet, el que comença a tenir més utilitat real, diguéssim, és per fer prototips uh, en empreses de disseny, per exemple. No? Això ja potser ens sembla menys estrany, no? Mm -hmm. uh, però bé, anant pas a pas, uh, comentaves l'invent del mil·lenni, també es parla que uh, significarà la nova revolució industrial. Clar. No? En, en aquest món on estem. de fet, Aquí tenim avui industrials, tenim gent que, sí, que es dedica a fabricar coses. Sí, de fet, m'interessarà molt coses, eh? saber la seva opinió sobre aquesta impressió en 3D, perquè, de fet, per exemple, en el cas del, del César, no? pot tenir certa aplicació, no sé si ho fan servir o no, però bé, ja en parlarem. Uh, doncs el que em sorprèn a mi d'això de la impressió 3D és que és un invent de fa 31 anys. A mi, la veritat és que quan uh, em, em vaig assabentar d'aquesta dada em va sorprendre, no?, perquè clar, o no, eh, és un tema que estem parlant molt ara, però que, que ja es va inventar concretament el 1983 eh, per part del Chuck Hull, que es diu que és el Steve Jobs de la impressió 3D, no? I ell va ser el que va crear aquest sistema de fabricació per edició. Anem a intentar donar-te la resposta a la teva pregunta. Una mica, David. i que si pots, eh? Sí, ho intentarem. Es van dipositant successives capes de material, una sobre l'altra, uh -huh. fins a complementar l'objecte sòlid. Què fa? tradueix el disseny que fas tu en 3D en un ordinador? Doncs el fa real imprimint-lo. D'acord? Bé, és, és tan simple com això. La majoria d'impressores 3D que existeixen eh, són impresores de filament. És a dir, què fan? Fonen el plàstic sí. i, a base d'anar superposant aquestes capes en funció del disseny que tu li dones, doncs construeixen el, el producte. Però, esclar, si vull una... Pregunta difícil, eh, i Clau? Si vull una botifarra... Hmm. La tinta és de carn? La tinta. Perquè, esclar, sí, clar, no clar, pot ser no una tinta de tinta. No, no ha de ser una faràs... tinta de, de, carn, de carn picada, no? La tinta. Clar, introdueixes cada element, no? O sigui, tu en funció del disseny, eh, si fas una casa o fas una botifarra, doncs eh, exigeixes, li poses materials diferents en el, en el, a l'horda de l'empresora. És brutal, no? és brutal. Sí, és sí, brutal. Sí, sí. Mira, la Xina, una altra dada molt impactant. Han sí. construït 10 cases de cop, d'entre 20 i 60 metres quadrats, amb una impressora digital. És, és això, és, aquest fenomen no? Que, que, de, fet impacta molt, sorprèn molt, perquè és això que fa des d'aquesta casa de 60 metres quadrats a una hamburguesa, no? A un plat que ens podem menjar. No? I clar, aquesta és aquest, aquesta revolució, aquest, aquest invent del mil·lenni. De fet, eh, ara només està en mans de, de grans corporacions, no? podríem dir, però de fet es preveu que, que tots en puguem tenir una casa perquè el que és l'ordre de donar-li aquesta impressora sí. no és tan complicat güidin no no cal tenir un domini un domini molt tècnic de del tema, no? Per tant, per això es preveu que serà un, un una revolució, una verdadera innovació tecnològica per pel, per l'empresa i pel particular. I num, so, segons sembla, numintec, construirem... Nomintec, des de la vostra empresa, fabricarem quan, telèfons. Quan <laughs> ho portareu, aquí, això? Quan portareu ben, nosaltres, a, a Nomintec, aportem intel·ligència de negoci amb la gestió del dia de l'empresa. No? Aquí, en aquest cas, doncs veurem si, si això pot tenir una aplicació en aquest sentit a l'hora de, de facilitar o de fer més eficients la, les comunicacions d'empresa, que ara ja han incorporat molts més dispositius que abans. No? Abans clar, ens trucavem de telèfon fix a telèfon fix i ara això, el fix gairebé no ni recordem no, que existeix. Els hi fem, si et sembla, Clara, una mínima, allò, un mínim test als nostres ments inquietes, avui els nostres convidats, el tema, al tema 3D. Com ho veieu, aquestes impressores 3D? César Molins, per exemple, no? Des d'Ames, n'heu parlat, n'en parleu... Mm... Sí, n'hem parlat, en parlem, en tenim, uh -huh. eh, i jo crec que no és tan fabulós com ens intenten veure. Val, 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 Posem, posem i sordina. Eh? Aquí, clar, quan es tracta de construir qualsevol cosa, estem parlant del món de materials. El món de materials és un món complexíssim, Eh? llavors clar, el primer que has de fer si vols imprimir una cosa que això es fa per capes, de fet nosaltres estem molt directament implicats amb això perquè les primeres impressores que es van fer de, de tres dimensions les feien per capes de pols a base de pols, mm -hmm. es van fer sobretot amb, amb pols metàl·lica, eh? que llavors es solidificava o bé per làsser o bé per feix d'electrons eh? llavors clar, què passa? el primer que has de fer és que has de tenir un material que sigui capaç de autosoldar-se amb, amb, si mateix. Clar. jo no m'acabo d'imaginar, i Déu me'n guarda allò que deia abans, quan et penses que ja sí, ho saps, sí, sí, estàs equivocat, eh? Però no, em costa de, de comprendre com el teixit de botifarra es pugui enganxar amb si mateix. Això és difícil. Clar. eh? El plàstic, el plàstic molt fàcil. Plàstic, s'enganxa. Sí. Ah, el, eh? sí que hi ha empreses metall, que metall eh, metall, dediquen a... metall també s'enganxa. Eh? Mm. O s'ha sigui, de veure fins a quin punt podrà arribar o no podrà arribar. Hi ha una altra cosa que també és un desavantatge important. La gent diu, oh, a partir d'ara, escolta, tu ja no cal que tinguem fàbriques, tu t'ho farem amb impressors. Tot tant, Hi ha un tema de, de temps. El factor temps és molt important. Eh? I, el, i el factor cost. Uh, una impressora, per molt que corrin, i, i tant que, que evolucionen mm. i corren barbaritats, eh? Mm, sempre és molt més lent que un procés de fabricació alternatiu. Clar. Llavors, oh, ara t'estàs carregant la impressió 3D. No, Tanto, l'impressió 3D té uns avantatges brutals en algunes coses, Però els com deia la Clara molt, molt bé, diu, escolta, diu, per fer prototipus. jo vull fer una per cosa, fer vull prototipos. provar això funciona o no, no molt funciona bé, això molt em bé. cap en algun lloc o no, escolta, fantàstic tu, el CAD és relativament senzill de fer, al tanto que dissenyar amb CAD no és tan senzill eh? això, això és més complicat del que sembla eh? després sí que ja pots fer que l'ordinador sigui capaç tot sol de fer les llesques, això s'ha d'agafar i fer-ho amb llesques l'escàner el, el, escàner, el, famós escap, escàner. Mm. ho fas tot amb llesquetes i això sí que ho envies a l'ordinador a la màquina sense greu problema Seguimos, muy si os plau, precisamente escuchaba no sé en qué emisora de radio, que una empresa española, puntera en 3D en impresión, había desarrollado un, un clon, una copia exacta de la momia de Tutankamón ya está en Egipto y se puede ver tanto a la original como esta, por lo visto es este... Exacta. Es Mara imposible notar la, la diferencia. Nosotros, uh, uh, co cogiéndonos al hilo de la impresión, acabamos de montar hace un año una división de impresión, no de 3D, de impresión digital. que estamos en las mismas eh, eh la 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 productividad la producción que sacan estas máquinas es muy corta, pero para conseguir productos de gama alta y para tener una respuesta inmediata en el mercado y no depender de proveedores que están muy lejos, pues es una solución perfecta. Al al Sesc riera molt breu, molt breu. Sí, a mí me interesa més. Que... 3D? No, no encara no. de moment, de moment no encara. Pero yo creo que es muy interesante el fet de que en comptes de millorar el procés productiu veure com, quins models de negocis poden desenvolupar a partir d'aquesta impressora en 3D més enllà de, de l'aplicació que està en el, en el procés productiu en si. I jo crec que aquí és un repte que doncs, anirem veient. El llences a la taula, sí. eh? deixes el repte i notes el recollim i recollim al guà. Clara Bassols, Departament de Comunicació Nomintec. Vaja pregunteta ens has fet i vaja tema ens has portat. He obert aquí eh? un debat que donaria per molt. Un seguirem, un, un seguirem. Un seguirem. Un té molt, molt a fer l'impressor 3D sí. és en medicina. clar en Medicina tindrà un, un èxit extraordinari. Mm -hmm. Per què? Perquè no hi ha dues persones iguals. Exactament, exactament. I aquí sí que té un camp extraordinari per davant. Interessant. Clara, gràcies. Estarem bon atents. Vespre. Gràcies, David.